passem bé, nens. No, ara ja és la veritat, la veritat. Però és que no tallen cap a dins. I sempre em van pivots que no feien falta. Molt bé! Que bo! Virulai. No són tan bons, eh? Són una inesperada. Sí, no són tan bons. No la pensan bé. Creo que se lo mira, el huevo se lo mira, tío. I aquest no para de dar rebots. Va, Marté! Que alguien... Es que nadie corta por debajo. Que alguien me aparezca por debajo. És que no passa nada. Al final es tallarà perquè són ara. Ja està, ara ja venen els bons. Va, ha entrat el Ramon, ara han fet dobles canvis. A veure què passa. Va! Tira. No, falta. Tapón. Tu la pilota. Temps, no fastidies. Oh. Estos dos temps em maten, eh, la gravació.